Ara he reflexionat i merda la cuina, tio. Si haguessis de triar una habitació de la teva casa per passar 2 setmanes vivint en ella només, quina escolliries? On tingui els altaveus i guitarres per fer música. Jo m'esperava que em responguessis alguna més tipus, bueno, pues a veure, com per ser pràctics, la cuina, perquè tinc una nevera... Ara he reflexionat i merda la cuina, tio. I el lavabo és important. Sí, el lavabo, però a la cuina encara el pots pixar a la pica, pots fer alguna guarrada d'aquestes. Bueno, a veure, si estàs 2 setmanes és el que hi ha. T'imagino com en l'estudi amb la guitarra mig moribundo perquè no tens... No. Sí, ja és el flow una mica. Exacte, és el que es busca, no?, en aquest ofici. O sigui, tu tens estudi a part o el tens a casa teva? Mira, just ara ho estava parlant amb l'Aleix, que ara el que estic és intentant-me moure de l'estudi on estic, perquè és un local que té un col·lega allà a Terrassa en una espècie de garatge, i vull fer com el salt i anar com a alguna miqueta més, que estigui més ben parit. Sí, ja està bé, perquè si no et passaries a casa tot el dia... No és bo tampoc pel cop.